Caramba. Vos agradaria que vos acompanyassis aquí amb nosaltres. Genial. Genial. Jo ara xerraven dels nins i pels majors i demés. Jo me deman, els nins, quan veuen aquesta interpretació que has fet, els hi pot, però són mensatges també segons l'edat. Evidentment, evidentment. O sigui, aquest personatge... Micro, el tens... Acerca't el micro. No, no te mogis, basta que te treguis per aquí. Evidentment, un personatge com s'ha mort, se li podria donar un tractament que fos més adequat perquè un nen ves s'ha mort, un esquelet, per exemple, per entrar. Ara, per exemple, aquest mateix, evidentment, no seria un espectacle exactament per nens massa petits, vull dir, perquè... Per això, a part d'això, a part d'aquest número, evidentment, hi ha molts espectacles que se fan amb una concepció dirigida a un públic, ja dic, amb un cert nivell intel·lectual. Exactament, exactament. Quants personatges tens en la teva...? Bé, personatges n'hem fet... Una infinitat. Al llarg d'aquests 26 anys s'ha fet com una vintena d'espectacles que han fet un poc de tot, clar, han fet teatre d'ombres, han fet també teatre d'animació, vull dir, no ha estat exclusivament titelles precisament per la precarietat que té la forma de viure d'un titellaire. És a dir, el titellaire és el darrer escaló pràcticament dins l'apartat de teatre, per això aquesta gent han tingut una bona idea, també diferenciar un poc fent un festival a part pels titellaires, perquè no se sol considerar un teatre tan important com el teatre d'actors i, evidentment, pues, se vol veure que la feina implica part de la creació dels titelles i els personatges és un actor que està ocult, diguem, d'una dels titelles. Insisteix, no? Pep, ha estat una interpretació genial. Gràcies. Toni, per acabar, et voldria demanar, perquè tot aquest muntatge, jo m'apareix, m'imagino, que necessita una col·laboració o un recolzament. Heu tingut aquest tipus de col·laboradors o patrocinadors? No, és que a més són molt importants perquè tots els espectacles són gratuïts pel públic. Per tant, sense recolzament, molt important. Per tant, han tingut el recolzament del govern balear, del Consell de Mallorca i de la Caja de Ahorros del Mediterrani. Gràcies a aquest suport, els espectacles són gratuïts per tota la gent. Idò, mos ha agradat molt que estigueu aquí. Estem encantats, Antoni Terrassa, Pep Baño. Sí, però molt aviat. Si no vos sap greu, encara m'agradaria fer un darrer... Molt aviat, molt greu. ...una despedida. No tenim temps. Perquè veieu que és bastant senzill, això de fer teatre de titelles, vull dir, basta tenir mans i pilotes. Va d'aquí. Hola. Ho he vist. Doncs, jo des de petit, antes vaig pas començar a trepitjar escenaris fa bastant de temps, no? De fet, fa... Vas néixer tard, per deu fer 4 anys, exactament, que vaig trepitjar el primer escenari, perquè mon pare i mon mare feien òpera. Jo, justament, m'havia educat per ser tenor, però vaig començar a fumar celtes, ideals, d'aquells que se fumaven quan era petit, i clar, se m'ho va trencar se vol. Així i tot, a través de les titelles, vull fer un poquet. Molt bé, Pep, per fer molt bé, gràcies. La, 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 gràcies. I ara...